Camises cap al cel és el títol del curt casteller de Jordi Ferrer Batalla. Ha estat un dels protagonistes d'aquesta edició del Reuin Festival, aquesta història de superació que va centrar a la masterclass de divendres i que va comptar amb convidats excepcionals. En parlarem amb, no només amb el Jordi, sinó amb part del seu equip, perquè ja veieu que estem molt, molt ben acompanyats. Presenteu-vos vosaltres mateixos. Jo sóc el Marc Martí, sóc un dels productors. Jo sóc la Bàrbara, també sóc de l'equip de producció. I jo sóc el Ricard, apoyo i faig un cameillo. Un cameillo. Jordi, com es va desenvolupar l'acte de divendres, en el que tu vas poder doncs, explicar allò quasi bé amb una masterclass, com es va desenvolupar el projecte? Home, doncs em va agradar molt, bàsicament, per la participació del públic que va venir, uns quants castellers dels moixiganguers d'Igualada. Hi va haver molta interacció i de pas també vaig poder explicar els dubtes que tenien i una mica més sobre la història i anècdotes també. Camises és un curt de ficció que es va estrenar ara fa un any, que a més és un drama, és una història doncs, que parteix d'un drama, però també és una història de superació. Això va començar com un projecte de final gairebé de carrera, va ser un projecte de màster no? de l'Escola Escac de Barcelona. I una mica, com es desenvolupa tot el procés creatiu a partir d'aquest projecte de màster? Bueno, jo vaig anar a fer el màster ja amb la idea de voler explicar aquesta història. Llavors el màster consistia en fer dos curtmetratges i llavors la productora de l'escola tenien dos subvencions en el qual destinaria als dos millors projectes doncs, una quantitat econòmica per millorar el curt. Nosaltres primer vam fer un primer curtmetratge de Camises cap al cel i per sort l'ESCAC ens va apoyar amb aquesta subvenció i vam poder aprofitar per millorar moltes coses a nivell de guió, de guió, d'història, d'imatge, i vam poder perfilar-lo més bé. Però a banda d'aquesta subvenció de l'ESCAC, sabem que la Fundació de Valls també us va ajudar en aquest projecte? Sí, hi ha una Fundació Ciutat de Valls que, bueno, parlàvem de castells i a Valls els castells és un pilar fonamental i sí, van ajudar doncs, a recollir diners i a poder aixecar el projecte. Parlarem amb els productors també de diners perquè un de, potser dels esculls principals d'aquesta professió de la creació audiovisual és potser el seu finançament, no? Cal ser molt creatius també per buscar fonts de finançament, no? Sí, no, la veritat és que el primer sempre són la família i els amics, no? És qui ha de pringar. Són els que pringen. Són els que pringen i també són els que més et recolzen i els que amb més a gust ho fan també, no? I després doncs, intentàvem buscar qualsevol institució i qualsevol empresa que pogués sentir-se identificada amb la nostra història i que ens poguessin ajudar. No? I bé, per sort, doncs, per fer el primer curtmetratge doncs, vam tenir uns recursos bastant bons per poder-ho fer-ho bé i ja doncs, per fer la segona versió doncs, molt millor encara. Camises cap al cel ha estat doncs, una primera incursió, però n'hi ha d'altres, no? En quins projectes esteu treballant en aquests moments? Doncs mira, ara mateix estem treballant el curt, el llarg, bàsicament de Camises cap al cel. També de Camises cap al cel. Sí, i juntament amb el Ricard estem escrivint a quatre mans un altre guió de llargmetratge, una road movie que bueno, intentarem gravar el més aviat possible. Bueno, quan tinguem el guió tancat. Vinga, et toca. Com, el tema això d'escriure un guió a quatre mans, que diu el Jordi, això com es porta? Doncs això es fa com es pot. Jo el piano me l'imagino a quatre mans, el guió és més difícil. Sí, sí, és molt guai perquè amb el Jordi ens coneixem de fa molts anys, mira, ens hem acabat dedicant una mica amb camins diferents però dins del mateix món. I llavors, clar, tenim punts de vista, treballar-lo amb algú altre, no? Amb la mateixa idea, que això sí que ho tenim comú, fa que puguis, a més ens balancegem molt bé, no? Que puguis veure els pros i els contres, depèn quines coses, llavors, clar, igual jo proposo una cosa que em sembla que és l'hòstia, i sobte ell diu, potser això no, o l'inrevés, no? I ens compensem molt bé, i fa que obris una mica les mires. Sé que és veritat que estem escrivint una cosa que volíem fer-la molt fàcil per poder-la fer amb pocs diners, perquè ja costa tot plegat, i fer-la, i ens estem complicant nosaltres mateixos perquè creiem que la història és interessant com perquè es compliqui d'aquesta manera. Què ens sortirà?
Ojalá ho puguem veure aviat, ojalá. Però tenim data a la vista? Vosaltres us fixeu una data per tenir el projecte acabat o quan bueno, s'acabi s'acabarà? Aquest projecte l'intentarem gravar aquest any. I el de camises no ho sé. No sé, però si pot ser amb aquesta vida, millor que amb una altra. Podria ser que el curs sigui doncs la manera d'introduir-se en el món audiovisual, en el món del cinema? Es comença sempre per aquí o no sempre? Per la meva pròpia experiència, jo crec que ajuda molt un curtmetratge. Ajuda molt perquè és en petit format. Jo sé que si hagués començat amb un llarg, m'hagués costat molt, realment. I el curt és com un aprens, t'equivoques, t'ajuda a millorar, a veure els errors i afrontar doncs, un llarg amb més garanties o més confiança, sobretot. Amb una experiència també, no? Una experiència prèvia. Sí, una experiència amb un rodatge, a tractar amb actors, a tractar amb el teu equip, a conèixer-te i sí. Fantàstic, segur que tindreu molts d'èxits. Gràcies, noi, per estar avui al Rewind. Per cert, què us sembla aquesta experiència, aquest festival, que és modest, però bé, que intenta d'alguna manera ajudar també al món del cinema? No, doncs la veritat que està molt bé, hem tingut molt bona rebuda, vull dir, contents també que us hagi agradat la història de Camises cap al cel i que pugui arribar a més públic. I res, molt, molt contents també de moure el curt per aquí a Catalunya, perquè, vulguis o no, tracta un tema molt, molt nostre, no? Doncs enhorabona i molta sort. Gràcies.